Mondragón, entre el cel i la terra. Vila de caràcter, amb personalitat dinàmica i vocació universal. Fèrtil experiència històrica. A més, mitologia i llegendes ancestrals. Població culta i emprenedora. Entorn rural, natural i urbà exquisits. Mondragón són les seves persones i les seves accions plenes de vida. Iniciatives úniques al món, fetes per i per a les persones. Però també les seves muntanyes, els seus carrers, els seus arbres. Mondragón, d'igual forma, és festa, color i alegria. Aigua i verd, pluja i sol per donar brillantor a la vida. Arquitectura d'abans i d'ara per als nostres sentits. Terra de l'idioma més antic d'Europa. Mondragón pot ser una passejada, música o un dinar amb amics en les seves societats. Il·lusió, esforç i imaginació per a l'escenari de futur. Mondragón, visió sorprenent i acollidora.